Bona nit, benvinguts a la última conferència dels últims dijous de mes, que el mes que ve, l'últim dijous de Nadal, i evidentment no anem a fer conferència, però tant avui tancarem el cicle i ho tanquem amb una novetat que us vull comentar abans de començar la presentació, i és que per primera volta la conferència se transmetrà en directe en la nova televisió en internet del GAP. Entonces en este moment ja teníem vora 20 persones esperant per començar a veure-lo, i és una manera d'arribar sobretot a la gent jove que no pot vindre. Se fa en directe i a més se guarda en la hemeroteca. Teniu que ficar en internet Fallos, què fiquem? Televisió, Fallos, GAP Televisió, i ahí entreu directament en la televisió del GAP, que és una manera d'arribar, ja que no tenim mitjà de comunicació i per suport no tenim televisió pròpia. En internet ja estem, i qualsevol persona en qualsevol part del món en aquest moment pot veure la conferència de Juan Culla, i és una que farem en totes les conferències. Podeu comentar, en el som ho publicitarem, però penso que és una iniciativa molt interessant, sobretot per a la gent jove. I avui comencem, com dia, en la conferència de Joan Ignasi Culla, que ja ha estat així amb nosaltres en una ocasió, i jo tenia un poquet la tentació de no presentar-lo, perquè ho conegueu tots, però sí que vull, per lo manco, fer un repàs molt ràpid, molt succint de la seva trajectòria valencianista. Primer que res, dir que és l'únic articulista valencianista que mos queda en aquest moment que està publicant en les províncies. Jo mateixa no compre províncies més que quan Culla escriu. Ell m'envia un missatge i me diu artícul i entonces ho compre, perquè per llegir el que està dient aquest diari en aquest moment. Però Culla ha aconseguit ficar ahí el cabet i encara estan publicant artículs en els que se clava molt en l'AVL i en el PP, l'única persona que ho aconseguís. Això ja seria prou important per a nosaltres. A més, és autor d'un llibre que fa un any vam presentar així i ho vam definir com un llibre definitiu, un llibre bàsic, indispensable, que és Cronologia històrica de la llengua valenciana. Un llibre que avui, un any després, continua sent un gran regal per a Nadal, si algú té intenció, i a més teniu a Culla sí que us lo firmarà. I en lo personal, pues dir que Culla és un home del grup d'acció. Ell ha sigut 14 anys, no? 14 anys vicepresident de l'entitat, en diferents juntes directives. Jo encara no he aconseguit que estigui a la meua, però insistiré un poquet més, perquè ja només que li falta això. I Culla és un valencià, un valencianista, autodidacta, treballador, en un sentit, una ironia que moltes voltes no s'entén, que a voltes té problemes per això, perquè ell és molt fidel a si mateixa, massa també. Avui havent dinat junts per a preparar un poquet la conferència i le comentava a modo d'anècdota que l'altre dia en una reunió hi ha una persona que va comentar que Culla a on estava en tot este valencianisme desunit que tenim, a on estava Culla. I Juan García va respondre, amb molta gràcia, va dir: no us cal fer el cap, Culla és cullista, perquè Culla és ell mateixa, i això la gent a voltes no l'entén i le dona problemes, però ell jo sé que no va canviar, i és que ho coneguem des de fa 30 anys, perquè ell porta 30 anys en aquesta història, pues ho volem aixina i tampoc volem que canvi. El que volem és que continuï treballant, que continuï fent llibres com l'altre, conferències com la d'avui, i que sempre que puga pues vinga a estar amb vosaltres. En tots vosaltres, Juan Culla. Bona nit, moltes gràcies. Altra vegada en ma casa. Per a mi el grup, com tots sabeu, és ma casa. Jo m'he criat així, la gent, i sempre ho dic, i ho tinc molt a gala, no? La gent sempre m'ha definit i sempre m'ha catalogat com a persona del grup, no? I per a mi és un orgull. Entonces, quan vinc així, pues vinc a ma casa perquè tota la vida pues, m'he criat així, no? Vull fer-la des d'ací i no des d'ahí per una senzilla raó, perquè anem a veure qüestions que tindrem que puntualitzar i perquè quede més clar i entonces aixina pues, se fa més dinàmica, no? Perquè sobretot les conferències d'història pues, són molt pesades, perquè comences a donar molts datos i molts desfetges i clar, és molt fàcil pues, lògicament que algú se despiste, no? Entonces, com tenim avui el suport tècnic de lo que és un PowerPoint, pues això nos centra més en les qüestions que anem a plantejar i aixina pues, nos dona un poquet més de facilitat a l'hora de comprendre les coses. Sense més preàmbuls, pues anem a començar.
La conferència es va centrar sobre 3 aspectes en concrets. Demostrar que Jaume I no era analfabet, una qüestió que fa molt hincapié els catalanistes, que sempre diuen que era analfabet. Algun valencianista també l'he sentit. Que nos va portar la llengua i que el penó no lo va poder veure damunt de la torre d'Ali Bufat perquè és fals. És a dir, en aquests 3 temes anem a centrar. Anem a començar. Abans de començar sempre m'agrada recordar i ficar, siga en el meu llibre Cronologia històrica de la llengua valenciana o en conferències, la cita de Renan. Per a mi és bàsica, no?, per a que sempre estiga present en el valencianisme, no?, que diu: els pobles que obliden la seva història, les seues tradicions, sa llengua i els seus símbols estan condenats a afonar-se en la pols de la història. I ja fet este preàmbul, anem a començar. Un 2 de febrer de 1208 va néixer a Montpellier Jaume I. La seva vida estaria marcada des del seu naixement i la seva ombra s'allarga des dels nostres dies, no sols per a recordar-lo com una de les principals figures de la història d'Aragó en general i la valenciana en particular, sinó perquè inclús avui en dia s'utilitza per a reinterpretar la història a favor dels oscurs interessos tant de catalanistes com d'espanyolistes. Moltes són les aberracions que s'han dit sobre Jaume I. Des de que naix el poble valencià, com assegura el Consell Valencià de Cultura que presidís l'omnipresent ciutadà nord-americà Santiago Grisolia i airea el conseller Rambla, no sé on he estudiat. Estic convençut que Aparicio Pérez, responsable d'Arqueologia de la Diputació, estaria encantat de portar-les d'excursió per als nostres envidiats jaciments arqueològics, i Rita Barberà pegar-les una volteta per el solar de l'Almoina i contemplar els restos de la València romana, per ficar 2 exemples. Que nos va portar la llengua, no sé si foren muts, que el monarca era analfabet, o que inclús que el drap que va divisar damunt de la torre d'Ali Bufat era el penó, com ressalten destacats catalanistes. Per anar desmuntant totes aquestes fal·làcies, convendrà començar pel principi. A on naix i com? En qui i a on es cria en els moments claus per a la seva formació? I quals eren els seus emblemes personals? Anem al principi. Perdona, però me pareix que avui m'he constipat jo, que ha anat jo molt fresquet. La gestació, com el mateix Jaume I descriu en el llibre dels fets i ratifica les cròniques de Desclot i Montaner, ve marcada per la providència. El seu pare, Pere II d'Aragó, fou enganyat per a llacer la reina Maria de Montpellier, creient que era una tramant, ja que era un autèntic fracàs matrimonial. Als 3 anys després de la boda, la reina ja va iniciar gestions en el papa Innocent III per a obtindre el divorci. El poble desitjós de tindre un hereu al tron i havia participat en la conjura junt als prohoms i demés personatges de Montpellier. Vegeren com fructificaven les seues plegàries. L'última en apagar-se de les 12 veles del mateix grossors i altura enceses per la reina Maria, corresponents als noms dels apòstols, va elegir el seu nom seria Jaume, en el que passaria la història. La seva infància li marcaria el seu caràcter. El seu pare, Pere II, no va voler saber res del seu fill, d'hasta els 2 anys. A dit encontre li va acompanyar Simón de Montfort. En el que després pactaria que es fera cargo del xiquet, que es comprometesse a casar-se la seva filla Amàcia i que li reconeguera els senyoríos de Carcassona i Béziers. El pare de Jaume I, en estos compromisos, volia evitar lo inevitable. La guerra que 2 anys després els francesos, dirigits per el propi Montfort, per la prestació de crear un senyorio propi en les terres que en el sud de França pertencien a la corona d'Aragó. Pere II caïa mort en la batalla de Muret, a costa de que retenia el seu fill com rehén en Carcassona. Mirar, este mapa precisament és de l'època de la batalla de Muret. Ahí veiem el que eren els territoris de la corona d'Aragó, el que comprenia, i per a que tots situem a on se va criar Jaume I. Jaume I se va criar en Carcassona,
Que ja hem vist la diapositiva, que era la ciutat esta muralla, que van estar a punt de llevar-li tota la muralla, menos mal que ahí no feren lo que hacía en Sagún, y la respetaren. Él se va a criar ahí. Entonces, todos estos territoris eran los que volía Montfort per ahí. I tot això era predomini de la corona d'Aragó. Per a situar-nos exactament on se cria Jaume I, on passa els primers anys de la seva infància. En Carcassona. La reina santa, com va denominar Jaume I a la seva mare, llibre dels fets, va demanar que el seu fill en 5 anys ja soberà passase de la tutoria del vencedor del seu pare al propi papa Innocent III. Clar, és que la tutoria la tenia precisament el que havia matat a son pare. El pontífice va disposar que per la seva corta edat es fera cargo de la seva educació i custòdia el mestre dels cavallers templaris Guillermo de Monredon, en el castell de Monzón, d'hasta que poguera fer-se cargo del seu regne en el que actuava de regent el advenizo conde Don Sancho, tío abuelo de Jaume I. Monzón, com tots sabeu, està en Osca. És a dir, que tenim Carcassona per un costat i d'allí passa a Osca. Esta mida entrava en contradicció en la regla del temple, que es referia a l'apadrinament dels xiquets de l'orde. Vejam el que diu la número 62 de la regla dels templaris. Que no se reciba muchacho mientras son pequeños entre los hermanos del templo. Que aclarís. Aunque la regla de los santos padres permite tener muchachos en la congregación, nosotros no lo alabamos, y así de los tales no os carguéis. El que quisiera perpetuarse y dar a su hijo o pariente a la militar religión, críelo hasta los años en que pueda varonilmente echar los enemigos de Cristo de la Tierra Santa. Això ve replicat en Historia y Tragedia de los Templarios de Santiago López, de Madrid, 1813. És dir, que la regla dels templaris no admitissen xiquets hasta que no puga empeñar una espasa contra el infiel. És dir, que hasta que no puguem agarrar una espasa no s'admitien la regla. I en Jaume I precisament se fa aquesta excepció. Com comenta José Miguel Nicolau en Codis Templi, capítulo 8, la situación no va a ser gens fácil. Para un niño como Jaime, sometido a un duro aprendizaje y entrenamiento, tanto físico como intelectual, subraye lo de intelectual, bajo el mando de rudos maestros que bien poco entendían de juegos. Efectivamente, poco entendían de xocs estos monjes guerrers. Per a jugar ja estava el seu cosí, el conde de Provenza, Ramon Berenguer. La missió dels templaris, a les ordres del maestre Monredon, era formar un rei xiquet, i això és el que van fer des de 1214 a 1210. Prestad atenció a esta cita. La llegís textualment, és castellà antic. Perquè la buena institució y orden de vivir que de Monredon había tomado en repartir del tiempo para ejercicio de las armas, parte en el estudio de letras, parte en informarse y saber de las cosas que en sus reinos pasaba, salió hábil para cada cosa. Això ho conta en la història del rei Don Jaume de 1584, Bernardino Gómez. És dir, que la formació a cargo dels que dominaven totes les arts, els templaris dominaven totes les arts en aquest moment. Tant del saber com de la guerra, com eren els templaris, marcaria la seva personalitat futura. Queda pues descartada la fal·làcia que del seu analfabetisme mantinguda per els catalanistes, perquè tota la infància, és dir, va estar a cargo precisament dels templaris, que era els que dominaven tot el saber en el món, eren els templaris. És dir, i si un rei quedava baix la custòdia dels templaris i més del mestre dels templaris, pues lògicament tindria la millor formació que podien tindre, és dir, que no cap en ningún puesto de que fuera analfabet. Ja qüestionat i comentat el tema de l'analfabetisme, entrem a la llengua. Dit això, és convenient destacar que tant Montpellier com Carcassona perteneix a la comarca Llenguadoc, cuya llengua és l'occità. I en Monzón, en tot cas, parlarien el romanç aragonès, com sosté Simón Santonja. És dir que on se cria, ahí se parla l'occità. I ahí tenim els dialectes i subdialectes de l'occità. Tenim el lemosí, el concià, el provençal, etc. I
Així tenim, per exemple, un mapa que he trobat, és un mapa francès. Com subdivideixen ells les llengües occitans, no? I mirar com inclús ells, els mateixos francesos, diferencien totalment el que seria la llengua valenciana del català. Així tenim la part 2, que seria esta, que no, lògicament des d'ahí no crec que s'interprete, que seria l'emocín valencià, i la part 4, totalment distinta, que seria el provençal, mallorquí, llenguadoc i català. Això és un mapa francès. És dir, que des dels 9 anys, segons consta la crònica, anys decisius en la formació d'un xiquet, Jaume I no té cap contacte en la parla catalana inexistent en aquell moment. Per tant, en el suposat cas de que el conqueridor portase alguna llengua al poble perfectament estructurat com el valencià, molt important dir que és un poble estructurat, és un poble que ja està totalment estructurat així en València. Si no entra en una terra que no n'hi havia ningú, sinó que ja estava totalment estructurat, era un regne que així, ja, els tres del Moro, pues tenien teoles, astroles, és dir, que està perfectament. Com dia, si veia un poble totalment estructurat, quina llengua seria? Perquè el català era impossible que lo portase. O la van portar els 4 catalans a reconvertir-se en filòlegs que vingueren a saquear, que no instal·lar-se. Una mostra de com actuaven estos científics catalans en paro a reconvertir-se en soldats, perquè ara resulta que tots els que vingueren ells serien filòlegs, perquè vamos, venen i automàticament així comencem a parlar el català, no? Dic jo que estos eren soldats i resulta que serien filòlegs. La descriu Gómez Bayarri en la Valencia medieval. Diferencia de cómo procedían los escasos catalanes venidos como Guillén a Guilló. La crónica indica que este noble catalán, con su infantería y otro grupo de soldados, procedieron a asaltar y a saquear musulmanes poco después de la conquista de Valencia, sin consentimiento real. Hasta tal extremo que el propio rey tuvo que recuperar una part dels captius serraïns i del botí, decretando que los cristianos devolvían las tierras que habían usurpado a los moros, usurpado a los musulmanes si no disponían de escritura hecha con los moros. És dir, que els catalans pensant que venien a saquejar, que després us comentaré el per què no dice fer això, entonces intentaren captar coses i el rei en Jaume li va dir no, això no és vostre i n'hi ha que tornar-lo. I mentrestant, què se parlava en el Regne de València? Eren muts? Sobre este tema crec que ja he publicat a lo llarg de temps arguments i proves que demostren que així ja es parlava el romanç valencià, abans de la conquesta de Jaume I. Per altra part, tenim les inapel·lables investigacions de Leopoldo Peñarrocha, possiblement el millor mozarabista del món, i les d'Amparo Cabanes, Gómez Bayarri, Simón Santoncha, etc. No obstant, vejam alguns exemples de com corroboren l'existència del romanç valencià abans de la conquista. L'admirat Leopold Peñarrocha, en l'origen informació de la llengua valenciana, diu: de les lleis fonètiques no es deduís una diferenciació essencial entre l'Aljàmia o parla romanç preliterària de València i el valencià mitjaval. Podem ara pensar en una continuïtat romànica del territori valencià front a una irradiació unilateral dels dialectes del nord. Jan Costa, en el seu estudi sobre la Bíblia Parva de Sant Pere Pasqual, confirma que l'autor, del qual és un insigne valencià nascut abans de la conquesta de València i que escriu en sa pròpia llengua materna. Ja en els primers moments de la València cristiana existia en tot el territori una llengua romanç lo suficient evolucionada i usada com per a que el rei en Jaume manara traduir simultàniament els furs del llatí al romanç i com per a que un natiu de València usà esta llengua en els seus escrits teològics i doctrinals 60 anys apenas després de dita conquesta. És dir, que una obra de la magnitud de la Bíblia Parva no se fa en 4 dies. Que no maneja una llengua, no fa una traducció com la Bíblia Parva a la llengua materna després de 60 anys. És dir, perquè la tenia ja que usar i la tenia que dominar. I és que, per més que intenten els catalanistes, incluïda la Bella, clar, convencer-nos de que la nostra catalanitat, les evidències es dicen en ridícul. Corre la especie de que los valencianos recibieron su lengua de los catalanes cuando Jaime I de Aragón ocupó con sus tropas el reino moro de Valencia. Según esto, el valenciano sería una derivación o un dialecto del catalán que se habla en el siglo XIII.
Tal afirmación es tan burda que no puede sufrir la mínima confrontación ni a la luz de la historia política ni de la historia literaria. Això dia Torquato Luca de Tena en un artículo, que era membre de la Real Academia Española, en un artículo en el ABC titulat La llengua valenciana, en l'any 78. Estos il·luminats, al servici de la megalomania catalanista, no volen, no les interesa, assumir que els ciutadans del Regne de València eren bilingües. Había muchedumbre de moros latinizados o aladinos que sabían romance y cristianos algarabidados que sabían árabe, según Menéndez Pidal. La lengua románica no desapareció nunca totalmente entre los mozárabes. No perdieron nunca ni en ninguna parte totalmente la lengua materna, comentaba Mier, citada per Kurt Balse, en la formación de los dominios lingüísticos en la península ibérica, Madrid, 1963. La coexistencia de las dos lenguas también la confirma Rafael García Diego en el seu llibre sobre topónimos sorianos y su historia, publicat en la revista Celtiberia del Centro de Estudios Sorianos en 1959. Resulta evidente que en la España propiamente musulmana coexistieron las dos lenguas vulgares, la árabe como idioma oficial en las escuelas y actos públicos y la latina o romance como idioma familiar. I també categòrica és l'afirmació de l'il·lustre pare Lluís Fullana. Durant la dominació àrabe continuaven parlant los romans, lo mateix els cristians lliures que els mozàrabs i mularies. Això lo diu en Evolució fonològica de la llengua valenciana, ya que hablaban así como ellos y sabían sus maneres y sus costumbres. Al Xome I els valencians li reconeixen moltes coses, però no que nos portara una llengua. I molt manco que està fora la catalana, perquè així ja tenien una, la nostra, la pròpia, el romanç valencià. Comentant el tema de llengua, anem a entrar en el tema del penal, que és el més gran. En el segle XIV, però sobretot en el XV, produeixen quantitat de relíquies que són entregades a les esglésies sen importar molt ni la seva procedència ni, per descomptat, la seva autenticitat. La fama i prestigi que alcançaren determinats temples per estos vestigis, no qüestionats per la mentalitat ciutadana de l'època, aconseguien, d'una banda, fidelitzar als feligresos pròxims. Eren temps on proliferava la construcció massiva d'esglésies. I d'una altra, i en funció del tipus de relíquia, obtindre un continu pelegrinatge per a la contemplació de les mateixes, el que es traduïa en un augment considerable de donatius. A manera d'exemple, nos trobem que sense tindre constància per part de l'Evangeli de malformacions congènites de Jesús o dels apòstols, es relacionen tres prepucis de Crist, en Anvers, Indecents i Santiago de Compostela. De Sant Joan Bautista s'han arribat a comptabilitzar més de 60 dits, d'ells 11 indis, en diverses esglésies i convents europeus. 7 caps de Sant Felip, 17 braços de Sant Andreu, o les més de 600 dents de Santa Polònia, en França. També són curioses les lentilles i pas sobrants de l'últim sopar en el Sant Santorium de Roma, o la cua de l'haca que va portar a Jesús en el Museu de Prehistòria Contemporània. Encara que pot ser les relíquies més extraordinàries d'esta enumeració, que podia ser inacabable, siguen el suspir de Sant Josep, que es troba en una botella depositada per un àngel en la iglesia pròxima a Blois y conservada ahora en el Santo Santorium del Vaticà. O escuchar el portentós estornut de l'Espírit Sant, que guarda també una botella es venera en la iglesia de San Frontino y que avui també està en el Santo Santorium. Sí, hasta un estornut. La catedral de València és rica en la col·lecció de relíquies, ahí tenim de tot. Però per a no cansar-vos i posar alguna referència de les que es conserven en la nostra comunitat, només indicar que en Llíria tenim les plomes dels arcàngels Gabriel i Miquel. Así se ve que quan estan arrancant una se ve que la portaran a Llíria. Però parlant de falses relíquies, no podia deixar de mencionar, aprofitant el 800 aniversari del naixement del rei Don Jaume, aquelles que relacionen en el nostre monarca i que de forma enganyosa per als visitants exhibís el Museu Històric Municipal de l'Ajuntament de València. Entre les perles expostes figuren l'espasa del rei, el suposat escut o trofeu de la conquesta. Esta és una imatge antiga, perdó, però no he trobat ninguna que estiga millor, perquè en un principi, abans d'estar en l'Ajuntament, estava pinxat dins de la seu. Se suposa que és este, ¿vale?
és a dir, que com veureu està nou. El trofeu de la conquesta, en el Fregui l'Espola, encara que de totes aquestes relíquies, la que s'emporta la palma és el famós i avui emblema dels catalanistes, penó de la conquesta. De tots aquests objectes s'han publicat diversos estudis que desmunten la seva autenticitat, però que de moment no residen en els mateixos. Però davant la insistència dels catalanistes en reivindicar una vegada més, en aquesta ocasió, en motiu de l'any Jaume I, el penó de la conquesta com a emblema nacional dels valencians en contraposició de la nostra Reial Senyera, nos obliga a insistir en que el penó és més fals que les plomes dels arcàngels Gabriel i Miquel. Encara que incidirem en la impossibilitat històrica de que la relíquia exposta fora la que hissaran els moros i la torre de Ali Bufat després del temple, convindrà recordar el que ja denunciava el prestigiós Roc Chabàs davant la presumpta falsetat del penó en 1900, arreplegat per Carrera Escandi en Geografía del Regne de Valencia, tom de la provincia de Valencia. No es posible que sea la bandera real la que tiene el ayuntamiento, porque la tela, pintura y paleografía de la fecha la denuncia como una obra del siglo XIV, XV o XVI. Les afirmacions de Roc Chabàs i de tants altres investigadors hagueren quedat confirmades, a més històricament, científicament, d'haver-se completat les proves oportunes. M'explico. Era a principis de l'any 90, quan la regidora de l'Ajuntament de València, Maria Dolors García Broc, fidel a la promesa electoral, cosa inèdita en la classe política, li va demanar ajuda al gran valencianista i llavors president del Col·legi de l'Art Major de la Seda, Edison Valls, i l'assessorament tècnic per a, una vegada per a sempre, desmuntar la fal·làcia del penó. Edison va contactar amb els millors experts del textil en la vila d'Alcoi, sense entrar ni en qüestions polítiques ni culturals, i cenyint-se exclusivament a la seva professionalitat, ja a simple vista varen detectar els tècnics que el tossut dels traps no corresponien a l'època del supost origen del penó, segle XIII, sinó més bé del XV. Se va propondre la realització de la prova del carboni 14 per a determinar la seva data exacta, descartant-la els experts, ja que van concloure que era molt més rigorosa, per a aquest cas, per la seva precisió, la prova del pol·len. Maria Dolors García Broc, i en ella tots els valencianistes que no volen conviure en falses mentires que denigren el nostre poble, va veure trencat el seu propòsit quan va rebre la prohibició contundent de seguir la investigació per part del seu president del Partit d'Unió Valenciana i tenint alcalde, Vicent González Lizondo. La raó, encara que incomprensible, era molt senzilla. Unió Valenciana estava negociant en aquest moment en diversos partits, entre ells els de tall catalanistes, liderats per Rafael Blasco i Pep Atxesa. I uns dels requisits indispensables per a que fructificassen el mateix era la paralització de la investigació del penó. Poc temps després es firmaven les bases mínimes per a una convergència valenciana. L'escàndol que va provocar la filtració i denúncia de les bases redactades en perfecte català va avortar este projecte polític antinatura. Així veureu, la firma he destacat de totes, estan així al marge, he destacat de totes, que se veu clarament, la de Rafa Blasco, antigament del PSOE, després va intentar fer això, com no va entrar en el PP, així la de Pep Atxesa, i així el representant d'Unió Valenciana. A la premsa va transcendir, i així es va publicar, que no es podia realitzar la prova al penó davant la impossibilitat de trobar la clau de la urna on es conserva, quan la realitat és que no es necessita cap clau, ja que s'obri per darrere de la vitrina. Així a Broc, l'encabotament en ser guial al seu poble li va costar patir un calvari en el seu partit i els valencians es quedaren sense la prova científica, encara que tenint les històriques que són igual de rotundes i contundents per a demostrar la falsetat de la relíquia del penó. Anem a les històriques, ja que no nos han deixat de fer les científiques.
Abans d'entrar en València, el rei Jaume I havia pactat amb el rei Zayan, a través del rei Al-Muhammad, la rendició de València a la seva persona, que no ha d'exèrcit, per a desgràcia especialment dels aragonesos. És important que se quedeu en això. València no se guanya per conquesta, se rendís, capitula al rei, a la seva persona. La diferència, en què consistís? Pues que entonces el exèrcit no entra a saco y entonces no desbaladija tot, ni viola, ni fa tot. És important, després analitzarem el tema, però important que se quedeu en això. Segons la tradició, els moros van penjar en la torre de l'Ibufat, després del temple, un drap, 3 tires improvisades de burdo paño, posiblement de la gualdrapa d'algun cavall àrabe, segons Fermín Juanto Manrique, en bandera del Regne de València, imitant la senyora reial, com a prova de rendició, i a la vegada, com hem dit, com a avís que aquest territori no es podia saquejar per les tropes per acatament del rei. És el que us deia abans, no? És perquè ell fiquen la imitació de la seva emblema personal per a que les tropes sàpien que no poden entrar a saquejar. El capítol 282 del llibre dels Fets on narra així: enviant a dir al rei i a Reis al-Muhammad per a que tal sabesen los cristians que nos traerà a València e que ningún mal nos faesen, que metesen la nostra senyera en la torre que ara és del temple, es deixeren que es playa. E nos fom en la rambla entre el reial e la torre, e quan vim nostra senyera sus en la torre descabalgant del cabal, endreçam-nos ves orient, e plorant de nostres ulls, besent la terra per la gran mercè que Déu nos havia fet. És a dir, que quan ell va veure la seva emblema allí, damunt de la terra, va començar a plorar. Mai més se va saber d'aquell drap. Alguns el situen en Daroca, encara que el més probable, com veurem, és que tampoc siga el que nos estem referint. D'hasta que el contador de faules, Pere Antoni Beuter, també es va inventar les bares de Bifredo del Vellós, com relataren les províncies el 17 i 18 d'agost. Encarregat en el segon centenari 1538 de fer el tradicional sermó de la conquesta, assegura que el penó que en aquell moment es conserva a l'església de Sant Vicent de la Roqueta és el mateix que hi en els moros en la capitulació de València. 100 anys després, en motiu del tercer centenari, el justícia criminal, segurament en millors mitjos científics dels que avui disposa el CSI, si no, no es comprèn, va despenjar el penó i va assegurar que era l'autèntic donat el seu aspecte vell. És a dir, despenja, ho mira i diu, sí, és vell, és l'autèntic. Les proves ni el CSI. Com veureu, una prova irrefutable per a certificar la seva autenticitat. És a dir, que ni Honoratio ni el Griso, els de la sèrie, sense enterar-se de que tenien així estos elements. Allí va permanèixer fins al segle XIX que en la desamortització dels béns de l'Església va passar a la casa de la ciutat i en 1855 es va traslladar a l'actual Ajuntament. Els catalanistes han vist en este fals penó un símbol per a identificar-se en els catalans en contraposició de nostra Real Senyera en un clar intent de divisió dels valencians. D'ahí que determinats grupúsculs desorientats i desinformats intenten per tots els mitjos el seu reconeixement a nivell oficial. Però és possible que aquest tros de drap blanc en el pas del temps de franges blanques han adquirit un toc groc que li dona un aspecte de més autèntic. És que tampoc era groc, era blanc. El que passa és que en el temps, el que passa en els teixits, no? En el temps, pues ha agarrat aquest to més groguet i entonces, clar, pareix que siga autèntic. És a dir, que clar, quan ara se veu groc, pareix més autèntic, no? Sobre el qual pintant les 4 barres roges, retallat per dalt. Mirad lo que diu Antoni Atienza en su magnífic llibre de la Real Senyera sobre per què està retallat per dalt. Diu, la bandera primitiva estiguera, pot ser, ell diu que està retallat perquè la bandera primitiva estiguera molt desfeta, o que portara inscripcions o pintures per ser una bandera gremial, o que inclús que duguera una franja blava en una corona o un rat penat pintat, i que deixant les barres a soles perquè era l'emblema del rei d'Espanya d'aquesta època. La inscripció també en castellà, de 1238, siga la que contra la tradició ficant els moros com a prova de rendició? Pues no. Anem a analitzar
que lo més prou que està la falsa relíquia del penó que es pon sense rubor l'Ajuntament de València del rei en Jaume és el dia que la ficaren sobre l'ataúd de les supostes restes de nostre monarca. Es ficaren aleatòriament en funció de la seva altura després de l'espoli del segle XIX. I com no casaven, l'abat del moment ho certifica en un jo t'absolvo al tècnic encarregat de quadrar els ossos. És a dir, que en el segle XIX n'hi hagué dos moments que destrossaven tot el monestir de Poblet i tiraven tots els ossos per terra, no? Entonces arriba un moment que ahí n'hi havia un tècnic, ¿no?, que intentava quadrar els ossos per a veure de quina forma se col·locaven, ¿no? Entonces, la sort que teníem és que el rei en Jaume, pues, per aquell temps era molt gran, era molt alt. I entonces, què va fer el tècnic este? Per això ara estan, no sé si esteu llegint en premsa i tal, de que estan intentant a veure si certifiquen si és d'ell o no és d'ell. Expliquen, no és d'ell. N'hi haurà algun no és d'ell. Entonces, digan, a ver, esta tibia que es larga, pues este es del tío Jaume. Esta me gusta, este no. Este sí, este no. Este sí, Aixina. Y el abad, claro, el técnico le digo, bueno, ¿això què fem? Y dice, este es el rey en Jaume y yo te absolvo. Digan, vale, ya está bé. Estos son los restos. Y estos son los restos que están. De fet, per què n'hi ha dos calaveres dins de l'ataúd, dins del sarcòfag? Per què? Perquè se sap que en el setge de València a rei en Jaume ho feriren y entonces le clavaron una flecha en el cap. Y entonces, a la hora de estar intentant quadrar els ossos, se donaven compte de que hi havia dos cadáveres en dos forats. ¿Y cuál de les dos és? Les dos. Entonces, n'hi ha dos cadáveres per això, perquè les dos tenen un forat, i com no sabien qual era, pues les dos. És dir, que lo més prop que està el penó del rei en Jaume és quan trasladaren, passa darrere, en 1952, perquè portaren a la catedral de Tarragona, i ja en 1952 lo trasladaren a Travegà al monestir de Poblet. Y entonces nos demanen a les valencians el penó. Bueno, el penó i la falsa espasa també. I per això dic que el més prop que ha estat el penó i el més prop que l'ha vist el rei en Jaume és el dia que lo trasladaren en 1952 quan lo passaren a Travegà. Bien, al principi, que com a prova de rendició al rei, que no a l'exèrcit, d'acord amb lo pactat, els moros penjaren en la torre de l'Albufar la senyal reial, com descriu la crònica. I quina era la senyal real? Tots els documents, aixina com historiadors que no han patit cap insolació en l'Empordà, certifiquen que l'ensenya reial només tenia dos franges roges. Jaume I tenia com a ensenya seua personal una bandera de 5 barres, 3 grogues i 2 roges, o si es preferís, 2 bastons, rojos en camp d'or. Aixina era la bandera de Jaume I, com certifica Antoni Atienza en el seu llibre, pàgina 42. Sí que és cert que en aquell temps es poden observar en diferents representacions banderes en 2, 3, 4, 9, inclús 12 barres. Per això és degut a que en el segle XIII no es va regular hasta Pere II, el del punyalet, com veurem, encara no estaven definides les 4 barres. Però el que sí que és paradòxic és que a Jaume I sempre s'identifica i representa en 2. No obstant, i perquè no n'hi hagi dubtes, anem a analitzar els documents que ho acrediten. Tots els experts coincideixen en que les pintures del castell d'Alcanyís són de la mateixa època de la conquesta. És més, la immensa majoria interpreten que representen la conquesta de València. Hi ha alguna excepció que planteja que podria ser la entrada del monarca en la pròpia ciutat almurallada d'Alcanyís. Indistintament que siga la entrada d'Alcanyís o València, observant la pintura es detecta així n'hi ha de 4 barres, estes són de 4 barres, n'hi ha de 7, n'hi ha de 9 i tal. Però anem a analitzar això. Mirant la pintura, el que se detecta és el següent. Que el peó que va al costat del rei està mirant-lo directament, de forma reverencial,
porta el seu estandard personal. En què? En 2 barres. Porta el seu estandard. És a dir, que l'exèrcit portava 4, 6, 7, ja ho veurem. Però sempre el seu estandard personal, així, de l'època, en 2. També queda demostrat en les recents pintures trobades en el Palau d'Aguilar de Barcelona, que avui estan en el Museu d'Art de Catalunya, les quals representen la conquesta de Mallorca per Jaume I. En les mateixes observen que dalt de la tenda de Jaume I flameja la ensenya reial, 2 barres. També és curiós el traje que porta. Anem a veure. Mirad, així tenim una senyera de 7 barres, que estava comentant. N'hi havia de 7, de 9, de 12 i tal. Però mira la tenda del rei en Jaume. La ensenya real de 2 barres. És a dir, que sempre s'identifica en 2 barres. Inclús si mirem hasta el traje que porta ahí, però bueno, això pot ser casualitat. Però sobretot, mirar que el seu emblema, la seva ensenya real, per demostrar que eixa és la seva tenda, porta 2 barres. I així tenim una de 7. García Moya, en el seu magnífic llibre Tantes voltes comentat, que incomprensiblement l'Ajuntament de València no ha tornat a reeditar, magnífica ocasió perduda aprofitant este any de celebracions, Tratado de la Real Senyera, nos aporta multitud de testimonis, proves, com analitzarem. Entre altres, esta que especifica que uno de los pocos retratos efectuados en la vida de Jaume I es en las Cántigas de Santa María, de 1260, y que aparecen tanto en su traje real como en su trono las 2 barras. La pintura fue encargada y supervisada por Alfonso X, el sabio, rey de Castilla y yerno del conqueridor, el cual no solo conocía el ceremonial aragonés, sino también la heráldica de su suegro. Anem a analitzar, García Moya nos fica esta prova, entonces yo he intentado buscar el Cánticas este de Santa María y he trobat la pàgina original. Anem a veure. Així, veureu la pàgina 69, que és la que estem comentant, i anem a analitzar els textos. Ara ho veurem en més detall. Per què? Perquè així se representa Jaume I i així se representa Alfonso X. Esta és la que s'estava comentant. Anem a veure-lo millor, però anem pas a pas. Mirad, així, Jaume I està parlant en gent, i mirad el seu traje i el tro. Després ho mirarem en més detall, però perquè vegeu que no m'ho invente, perquè després, com n'hi ha una altra diapositiva que està retocada, perquè no diguen que se l'hem inventat, sinó que anem a analitzar el document original. Veurem, no sé si des d'ahí se distinguís en la llum, que el seu traje està confeccionat en 2 barres i el tro, on està sentat, també està identificat en 2 barres. Exactament el mateix que al contrari en Alfonso X, que el seu traje està en el que és l'escut de Castella, exactament igual que el tro en l'escut de Castella. Per què? Pues perquè lògicament se tindria que fer com era. I més que això és un encargo d'Alfonso X. És a dir, que ell s'ho fa com manava i lògicament Jaume I com manava. Si anava en 4 barres, pues l'haguera representat en 4 barres. I de fet, inclús així, si vegeu, així n'hi ha gent que porta l'escut en 3 barres. Anem a veure-lo millor. Bueno, este és el mateix, que és el que s'estava comentant, no? Que és l'original, 2 barres, i així és una contraposició perquè se veja millor. ¿Val? És a dir que tant el que és la indumentària com el tro, què ho identifica? Les 2 barres, no ho identifiquen 4. I això està fet, precisament és un document que està fet en l'època precisa de quan vivia Jaume I. És dir que Jaume I va en el seu traje i su identificació exactament igual que Alfonso X està representat en els seus emblemes de Castella. És dir que crec que no n'hi ha lugar a dubtes en esto.
En motiu del 800 aniversari del naixement de Jaume I, l'agència Ana Notícies, que para mí está claro, arreplegaba yo es que soy masoca y yo recibís en el móvil las noticias de los catalanistas, me agrada saber cómo pensan. Arreplegaba la iniciativa del bloc nacionalista valencià en el que, entre altres coses, li demanava a l'Ajuntament de València es faça teixir una rèplica del penó i que s'exhibisca als edificis públics. També proponia a l'Ajuntament que edite material didàctic per a explicar als ciutadans què és el penó. D'estes peticions, la primera part, després de lo que ja he manifestat, no mereix comentaris, però sí de la segona part. No sols és que estic a favor que es faça material didàctic per a explicar als ciutadans, sinó que, a més, el consistori té l'obligació d'especificar que es tracta d'una falsa relíquia, per a que ningú, però sobretot els alumnes que visiten el museu, se deixen enganyar per algun desaprensiu acompanyant. I quan diu desaprensiu acompanyant, m'estic referint a mestres que porten al xiquet adrede allí, al museu, per a indicar-les qual era l'emblema dels valencians, i se refereixen sempre al penó. Aixina, quan se les convida des d'una determinada web a votar les meravilles valencianes, patrocinada, entre altres, com no, per la d'ella, i veig que entre les propostes està el penó, té guasa la cosa. És a dir, que se fa una web i n'hi havia que votar les meravilles valencianes. I entre elles, el Tribunal de les Aules, l'Albufera, la tal, i entre altres fiquen el penó, perquè ho voten. Pensarem que aquesta broma només pot eixir d'algú que faça gala de la segona part del nom de la torre on es va penjar el penó, Ali Bufat. Ja hem comentat que Jaume I tenia com a ensenya seua personal una bandera de 5 barres, 3 grogues i 2 roges. Per tant, el fals penó no podria ser una còpia de la senyera reial, ja que fins a Pere II de València, el del punyalet, o el ceremoniós, que en 1360 fixa en 4 el número de barres, es representen en 2. En los sellos reales, durante los siglos XIII-XIV no existió uniformidad en cuanto al número de barras, aunque la auténtica señal real es usada por todos los soberanos de la época. Jaume I dejó un ejemplar perfecto de sello real. Ahora n'hi ha unes exposicions sobre Jaume I, no sé si habeu anat, està en Almudín, en el Museu de la Ciutat, en no sé quant. Pues crec que està en Almudín, jo vaig anar, crec que està, concretament crec que està en Almudín. Veureu que està este mateix. És un seguit original de Jaume I, que es conserva en l'Ajuntament, el que passa ara està en aquesta exposició. Vereu que se identifica en 2 barres. Con su imagen en el anverso siguiendo los modelos iconografiados y tomados de figuras de antiguos emperadores romanos, sedente, coronado y empuñando espada. En el reverso el conquistador a caballo con el escudo de 2 barras sobre 3. El sello conservado en el archivo municipal. Això, com s'ha comentat. També figuren 2 barres les monedes de l'època de Jaume I. Així tenim vàries concretes. I allí tenim en 2 barres. Inclús després, hasta 1300 i pico, si s'agarreu, me ve a la memòria, regiment de la cosa pública de Siminis, veureu que inclús en la portada, que està en el mateix escut, i veureu que inclús en 1300 i pico ja continuen les 2 barres. O ensina també un seguit del fons, després de Jaume I, continua en les 2 barres. Així tenim un seguit d'Alfons I en 2 barres. Una prova més de la continuïtat de les 2 barres després de Jaume I es que Pedro el Grande, rey de Valencia y Sicilia, muestra en su escudo la señal real de las 2 barras, códice miniado, privilegios de la feliz ciudad de Palermo. En ahí se observa a Pedro II mostrando en actitud soberana el escudo de su nuevo reino, 2 águilas, huellas heráldicas del anterior señor de la isla, el germano Monfredo de Saubía, emparentado con la familia tal, y 2 barras rojas sobre 3. Es decir, que què fa? Él sobre les 2 barres incorpora les àguiles d'on estava, perquè estava emparentat amb la família Monjau. Però continua en les 2 barres. Encara que, com hem dit, d'hasta 1360 no queden fixades les 4 barres, molts són els casos que segueixen apareguent 2. Per exemple,
el quadre del centenar de la ploma pintat per Marçal de Sacs en 1407 i que desgraciadament es troba en Londres. Tant és aixina que no tenien clar, inclús després d'haver-lo deixat clar que eren 4, que aún encara la gent no s'enterava molt, és que García Moya conta una anècdota en el seu magnífic llibre que diu: en 1614, en la correspondencia entre Fernando I y el baile, hay un encargo de tejidos rojos y amarillos, que siguen de armes reales. No tendría muy claro si eran 2 o 4 las barras para la enseña real cuando le pide aclaraciones. Y le digo, ¿cuántas barras serán las rojas y cuántas las amarillas? ¿Y qué ancho cada una de ellas? Es decir, que después de uns anys encara no tenien clars. I el baile li diu al rei, bueno, ¿cuántas fiquen? 2, 4, ¿cuántes? Així tenim també que he trobat una pintura del segle XIII que està a la iglesia de Sant Fructuós de la Verge d'Osca i que, per exemple, representa un soldat aragonès en 3 barres. Si s'heu fixat, quan estava el rei en Jaume sentat i tal, n'hi havia peons allí també que portaven el mateix escut en 3 barres, és a dir, que no estaven catalogats encara. I el regne de València, quantes barres tenien? 4, com el fals Penó, i com diuen els catalanistes? Pues no. El Memorial dels Consells, anys 1375 a 1383, número 17, replica la concessió de Pere II de València a nostre regne en 1377, especificant perfectament com neix la Real Senyera, com a símbol nacional dels valencians, i no com interessadament per a confrontar-nos volen alguns fer que siga únicament de la ciutat de València. Inicialment, els símbols de València eren edificis a forma d'una ciutat, la ciutat fortificada sobre l'aigua, possiblement en temps de Jaume I, i que encara es pot veure en la seu. Si fixeu, en la porta de la seu dels apòstols, entrant a mà dreta, encara està representat el que era l'escut de la ciutat. I l'escut de la ciutat era una ciutat fortificada sobre aigua. Este és el primer escut de València, segurament de temps de Jaume I. Que després de la ciutat de regne i el regne adoptaren com a propis el senyal real de bastons o barres grogues i vermelles, és dir, les 2 barres, com hem pogut comprovar en tots els documents, penons, monedes, escuts, sagueis, i que a partir d'aquest moment i per privilegi del senyor rei afixaran la dita corona al dit senyal. L'escut de la ciutat, el regne de València, portava ja la corona damunt, al cap subirà sia feta corona. I quan el monarca escriga el nom de València, afixarà una corona damunt la lletra ell. També a la bandera de la ciutat i regne se le afixaria la corona vora el pal sobre una franja blava, color blau del qual els antics reis d'Aragó, nostres antecessors, solien en les seus banderes llevar. Que en dicha añadidura del sobredicho color azul se sobreponga o entretejan o se pinten en línea recta 3 coronas reales de oro. Això està és un document que està en l'ACA, Real Cancelleria, per una part, i per altra part també lo replega Martí Viciana, la tercera part de la crònica, pàgina 296. Els que han tingut la sort de veure la magnífica exposició de la Diputació de València, senyera valenciana, la bandera de tots, o contemplar el magnífic llibre del mateix títol d'Andreu Tintorell i Felipe Benz, editat per la Oronella, podran certificar tots els passos que enumera el manual del Consell mencionat. Allí figura el portolà d'Angelí Dulcer de 1339, que está en la biblioteca de Francia, en París, on se documenta la senyera en 2 barres sobre València. I ha intentat ampliar-lo, no sé si se vegeu sobre València, estem parlant de 1339 i se veu sobre València, i això és Barcelona, el Club de Sant Jordi, i sobre València les 2 barres. En el llibre indica que és el primer document que mostra la senyera de 2 barres sobre València. En el llibre diu que este és el primer document. Jo he trobat 2 anteriors. Uno, l'altre era de 1339 i este és de 1320, en el qual també queda patent
que ja... Veureu que té un asterisco ahí, és que fica un asterisco, no fica tots, fica d'uns quants, no estan en el llibre, ho dic perquè la importància que té és que no estan en el llibre. Este és anterior, com estic dient, de 1320, i se veu clarament sobre València les dos barres. Este està en la Biblioteca Britànica, i com podeu apreciar, pues, també pues, les dos barres. Un altre document que tampoc figura en el llibre és este anònim, aunque pareix ser que alguns comenten que podria ser també de l'anterior de Ducert, cap a 1327, conservat també la Biblioteca Britànica, que se pot apreciar també les dos barres damunt de València. També en el llibre reproduís, esto és molt important, el atles dels germans Abraham i Jadufa Cresques, de 1375, i la Biblioteca Nacional de França, en París, el que, segons tots els experts, és el més important del món en el seu temps, elaborat per la prestigiosa Escola Cartogràfica Mallorquina, que no catalana com alguns han volgut fer veure, en la qual s'aprecia sobre València la senyera en dos barres, la mateixa que figura en l'embarcació valenciana comandada per Jaume Ferrer. Anem a veure. Ahí figura la senyera, però així veureu que n'hi ha una embarcació, i així n'hi ha una leyenda. Ho dic perquè això és l'original. Este està catalogat com l'atles més important del món en aquest moment. I així, mirar que és molt important perquè diu que sobre pavelló valencià anava Jaume Ferrer. És a dir, que nos aclarís dues coses. Una, que València continuava les dos barres, i per altra part, de que Jaume Ferrer era valencià, que algú també lo havia ficat en dubte. Per a no cansar a tot el món, i com ja quasi tots coneixen el llibre mencionat, només vaig a ficar alguns portalans significatius simplement per a destacar que els que apareixen en un astèric és el que us estava comentant, no apareixen en el llibre, no? Així tenim el de 1380 de Guillem Soler, conservat també en la biblioteca de França. També queda clar sobre València, això Barcelona, sobre València les dos barres. I aquesta és molt important. Jo us contaré una anècdota que me va passar recentment sobre este. Este és el primer portolà, que estem parlant de 1410, el que figura la senyera en franja blava, encara en dos barres, continuem en dos barres, però ja se veu el blau. És en 1410 i està conservat com dia en la Biblioteca Nacional de França. I afirmen els autors en el llibre que és el mateix portolà que estigué conservat la cartoixa de Vall de Crist en Altura, en Castelló, fins a la desamortització de Mendizábal, i després va passar allà, a França. Ho dic perquè mirar que estem parlant de 1410. I l'altre dia va fer la historieta esta, lo de la cabalgata. Entonces, el Levante publicava unes declaracions d'un dels comissaris, un tal Rafael Narbona, que és el catedràtic d'Història de la Universitat Banca Perdú, clar. I entonces comentava que le havia fet gràcia de veure, le dia al periodista de com era possible de que haguera eixit en la processió de la senyera en blau i coronat. I entonces el desgraciat este, el Narbona, dia que havia sigut una concessió que era a l'Ajuntament del PP, no? Perquè pràcticament que les obligaven. Però estava demostrat que lògicament, en 1428, que era quan se fa la commemoració de la cabalgata, que no existia la senyera corona. Ni blau, ni en blau, ni corona. Clar, lògicament, pues jo com me lleve bé en el periodista este de Levante, que conocen de fa temps, Fos García, y digo, dile al teu amic que pareix mentira que siga
que estigui a la universitat i que sigui catedràtic. Perquè mira, el portolà i se'l vas adjuntar. El portolà de 1423. Així, lo que passa és que, clar, no he pogut obtindre una imatge millor perquè és que és tal qual, està molt vell, és molt arrugat, però ahí està la senyera. Lo que passa és que s'ha difuminat tant el blau, però jo l'he ampliat i se veu perfectament, no?, en l'ordenador, no? I lo que passa és que queda com blau. Hi ha un espai entre l'asta i on es comença les barres perquè és en blau. És a dir, que està perfectament delimitat. I entonces digo, això se lo passes al teu amic. I a més, le vas a aportar altres, clar. Este es de 1423 y este es de 1426. Y es que no es que porta blau, es que està coronat. És a dir, que si això és el representant i el que l'encarga el PP que faci la cabalgata, pues imagineu, aixina i sí el penó, no?, que pareixia, jo què sé, una màrfega que no sé quants metres tenia, jo no sé. Però anem a continuar. Per demostrar que la història pues, se conta com se conta, no? Però això no és una qüestió que nos inventem, perquè l'altre dia vaig entrar jo en un foro catalanista, inclús estaven qüestionant ells, no? Era en antiblavers. Sí, a mi m'agrada, ja dic, jo soc masoca, m'agrada saber com pensen els catalanistes. Y entre ellos incluso estaban discutiendo, bueno, pero entonces, si tú dices que la señora es franquista, que es de Franco, que va a comenzar en el DENU, como dijo el profesor ¿cómo es que están los portolans ahí? Y esto no lo han tres blaveros de ara, porque eso está en París. És dir, que ells mateixos ja s'estan qüestionant que és una cosa que s'ha d'inventar, que no l'hem fet així en el grup ahir un diumenge per la vesprà. Que no, que està... per exemple, està en la biblioteca de Múnich, però hem vist que està en la biblioteca de França, hem vist que està en la biblioteca de Londres. És dir, que ja es comencen a qüestionar-se coses, no? Entonces, clar, entonces hice el moderador, ¿no? Y dice, no, ve, pero es la de Valencia. És la de València. Bé, doncs ahí tenim una també de 1426, és dir, 2 anys abans de la cabalgata. Així tenim una de 1439, que també apareix el blau. 1466, en què se veu clarament la corona. Una 1473, esta tampoc està en el llibre, però pense que és molt bonica, en el qual s'identifica perfectament, se veu la senyera, coronada, 2 barres, la de Barcelona, i en Tarragona també se ficava normalment a voltes, en alguns portolans, la senyera, enmig, en 2 o en 3 barres, per identificar que també perteneixia a la corona d'Aragó, perquè els catalans tinguen clar que això també pertenecia a la corona d'Aragó. Este és de 1476. És dir, he ficat ahí per a que veieu on estan, és dir, que no, per això dic que no és que les tenien així arrinconades, que estan en puestos que se poden consultar. I se veu perfectament la senyera coronada. És el que estava comentant, ahí delimitant Tarragona per identificar que també perteneixia a la corona d'Aragó, per que tingueren clar estos. I si ahí se ve més clara. I això per que diguen que s'ha inventat en el segle XIX. Però és que estos dies que està continuant la història de la senyera i el Jaume I i tal, encara continuen que estan dient que és del segle XIX. És que curiosíssim. Però estic parlant d'estos dies, Este és de 1578, vegeu ahí la senyera, ahí la de Barcelona, que sempre s'identifica... Bueno, ahí m'he passat, esa no va. Ahí arribarem. És dir que se demostra de lo que estem comentant, i sobretot que en el transcurs del temps, la senyera es va adoptar a la forma actual.
I així hasta els nostres dies, és a dir, que comença en 2 barris, després ens donen el privilegi per segon de València, en 2 barris, hasta que s'adopta ja les 4 i queda la que se configura avui actualment. És a dir, que si totes les veus convergissin en que el penó de la conquesta és fals, segurament l'origen més lògic seria el que manifesta García Moya, que fora un trofeu de les guerres de la Unió en el segle XIV, quan ja Pere II utilitzava assumint les banderes i penons en 4 barres. Per què i quan aconseguís protagonisme el penó en determinats sectors del poble valencià hasta el punt de no importar-los fer el major dels ridículs demanant el seu reconeixement oficial? Un dels majors experts que ha investigat la història de la Real Senyera, junt a García Moya o Fermín Juan Manrique, és l'historiador ja mencionat Antoni Atienza, el qual nos aclareix algunes senyes. Diu, en 1838 se celebrà novament el centenari de la conquesta de València. Llavors, les autoritats valencianes d'ideologia liberal descobriren una bella bandera conservada en el monasteri de Sant Vicent de la Roqueta recentment enclaustrat, que queren veure en ella la bandera de Jaume I, i li donaren més importància que la Real Senyera. Els liberals pretenien trencar radicalment en el passat, i aquest passat incloïa a la Senyera. Per tant, durant les festes d'aquest any, l'estandard conegut des de les llavors com el penó de la conquesta fou exaltat. Fou a partir d'aquest moment quan el penó comença a tindre protagonisme en contra de la nostra Real Senyera. El seu moment àlgid del penó s'ha aconseguit precisament el 9 d'octubre de 1939, quan per a la commemoració del 700 aniversari de la reconquesta del Regne de València, el franquisme substituís en la processió cívica la Real Senyera per el penó, a considerar que la Senyera era un símbol republicà, mentre que el penó representava la monarquia històrica d'Aragó. Curiositats de la vida. La representativitat de la Real Senyera com a símbol propi dels valencians està perfectament lligada a la història dels sentiments d'un poble que sempre s'ha reivindicat i reivindica com a diferent, genuí. Mentre que defenen el fals penó, a més d'atentar contra la veritat, promulguen un vassallatge cultural i lingüístic als catalans. No és qüestió de voler ser els valencians un poble diferent, que també. És que senzillament ho hem sigut i ho som. Un poble es projecta des del passat al futur des de distintes formes, però possiblement les més característiques i genuïnes siguen a través de la seva llengua i la seva ensenya. Els valencians des de sempre hem tingut com orgull aquests 2 símbols que nos hem distinguit dels demés. En la nostra singular llengua valenciana, creant un dels primers sigles d'or de les lletres en Europa, i la Senyera com a primer emblema nacional d'Europa representat a un poble llavoriós i dinàmic. Acas hi ha una altra bandera que no s'identifiqui als valencians a part de la Senyera? Lluís Querol i Rosó, i ja estic acabant, en el seu llibre Les milícies valencianes de l'any 1935 feia la següent reflexió. A part de la Senyera, ¿hubo alguna bandera o estandarte que simbolizara la totalidad del reino valenciano? Es de creer que no, siendo presumible que a la histórica Senyera de la ciudad de Valencia ningún otro estandarte le puede disputar el derecho de representar al antiguo reino de Valencia en su integridad. Moltes i diverses són les contestacions que s'han fet als que pretenen llançar-se als braços dels catalans. Han reivindicat, però com a emblema nacional de València. M'he liat. Moltes i diverses són les contestacions que s'han fet als que pretenen llançar-se als braços dels catalans. Han reivindicat el penó com a emblema nacional dels valencians. Una d'elles és la que publica Nicolau Primitiu en Camí, número 90 de l'any 1933, contestant a un catalanista que definia la quatribarrada com a emblema del País Valencià. Ho vaig llegir textualment perquè, com l'he trobat, estava en el valencià d'aquell temps. Primitiu qualifica l'article de literatura festiva i irònica i la reprocha, ho vaig dir textualment, li seria difícil a ningú antivalencianista, per veliós que fora, reunir en menys espai més befa i escarni sota aparència d'investigació històrica. Qualsevol, estem parlant de l'any 33, qualsevol que examini la nostra Senyera autèntica amb l'ull serà de l'arqueòleg estudiós, veurà
i basosament que està formada per l'escut dels reis d'Aragó, les 4 barres vermelles en camp groc, tenint en sus la corona que indica la capitalitat del realme valencià, una franja roma, una faixa roja amb xemes, l'anell de la corona damunt dels florons i el blau representant del ras del que estaven folrades les corones. I remata l'artícul dient que, arraconada la senyera en l'arxiu de la ciutat de les luctuosos dies de la nostra derrota, el poble sempre tingué fe en la seva senyera, única. No hi havia altra, la del realme, i per això anomenava sempre en termes absoluts la senyera. I continua saludant-la així, car no en poder haver altra, que és l'autèntica representació del País Valencià, de la nació valenciana. I com a conclusió, en queda el resum que fa Primitiu en l'artícul senyalat. La nostra senyera és no res menys que la representació genuïna i integral de la nació valenciana, i per això deu ser sagrada i indiscutible per a tot el valencià que vulgui ostentar dignament eixe nom. Però no, a més de ser una falsa relíquia, és altra cosa. De la mateixa manera que es comença la cita de renom, sempre acaba la de Rousseau. El poble que guarda la seva història i sa llengua té la clau de la seva llibertat. Els valencians tenim que descartar els fals penals, els fals emblemes que nos despersonalitzen, perquè nosaltres ja tenim el que nos representa, el que nos unís, el que nos identifica, la nostra Real Senyera. Moltes gràcies. ¿Alguna pregunta? Alfonso. Cultural valencianista que no té res. La segona és també donar l'enhorabona al grup perquè avui és l'última conferència que fa el 2021, però després de la València pues ho coneixes. I bueno, la pregunta és, jo no tinc clar el títol de la discussenya que van ficar els morros en la torre de municipal. Una és, no m'ha quedat clar, no sé d'on ve les històries, no? I, bueno, també preguntar-li a Manolo si ho va fer, això li agrada la intervenció. Ah, tu molt bé, molt bé. Coses nostres, on està? A veure, és dir, que està, l'he comentat, està en el llibre dels fets que el rei en Jaume, quan entra, regula l'ensenyar reial. Per què? Perquè primera, que ell havia pactat, és el que estan comentant, que això és important. És a dir, que el regne de València no se guanya per la força, capitula. És a dir, que ells abans d'entrar estaven així, n'hi ha un setge, però al final capitula. Per què capitula? Perquè el rei en Jaume estava ja fars, sobretot dels aragonesos, i també dels catalans, dels nobles catalans. Entonces volia un regne a la seva imatge i semejança, és a dir, que ho fera ell com ell volia i no tindre els problemes que estava tenint en els aragonesos i en els catalans, ¿no? Entonces, què ocorre? Que si se guanya per la força, entonces, què ocorre? Que tota la gent, perquè normalment els soldats eren mercenaris, entonces, quan entraven, pues se feien en tot el que podien, arrasaven, se quedaven en tot el botí, perquè la seva recompensa era entrar i quedar-se en tot el botí. Què ocorre? Al capitular a mans del rei, entonces, per això se fica l'emblema personal d'ell, per demostrar que no se pot saquejar, és a dir, que se entra pactat, entonces se entra pacíficament. I entonces, una de les qüestions és que per això se fa l'entrada triomfal i no se saqueja, i he ficat un exemple, no?, de que uns catalans intenten reventar unes coses per puestos i tal, i el rei diu, no, això, que no tingui escritura, n'hi ha que tornar-lo. És a dir, que inclús dins d'aquest pacte se li donen, que per això se fa la capitulació el 28 de setembre i fins al dia 7 no s'entra, perquè se li donen 10 dies perquè puguen replegar els seus éssers i tal, inclús li fica
diguem, un cos d'acompanyament hasta Cullera per a que ningú poguera assaltar-los ni res. És a dir, que hasta ese punt, no? I és la diferència, i per això queda clar que el que se fica dalt és la seva emblema personal. Per a que, inclús, sobretot els d'ells, sabien que això perteneixia al rei. Entonces, lògicament, si el rei s'identificava en les dues barres, que anaven a ficar 4? Que és il·lògic. Però és que, a més, és que el que estem comentant és que hasta que no entra Beuter en 1538 no se sap res d'aquest drap. És que no n'hi ha constància absolutament de res hasta 1538. I després de 6 anys arriba el justícia, lo baixa i diu, che, este és autèntic perquè és jefe, i té que ser autèntic. Sí, però això, ni el CSI. És a dir, que no n'hi ha base argumental de res. A banda de lo que estaven comentant, i això és important, si nos hagueren deixat fer la prova que se volia fer, que se va paralitzar per qüestions polítiques, i ahí he ficat jo el document, pues haurà quedat més que demostrat. No solament tenim els documents històrics que acrediten que és fals, sinó que a més tindrien la prova científica. Però si és que els tècnics d'Alcoi només veure-lo diuen, anem a veure, mira, ja a simple vista està molt clar. Els torsos és que són del segle XV o XVII, no poden ser del XIII, perquè en el XIII no se feia medicina. Dice, clar, dice, ya había que certificarlo. Y entonces ahí incluso proposaron que en vez de, porque se comentaba de hacer la prueba del carboni 14, entonces la prueba del carboni 14 lo que diuen és que per a qüestions de més edat, de més temps, per a més espai, no? Que una cosa ja, per a precisar-la més, n'hi havia una prova que és la del polen, és a dir, que agarren i desmenucen i entonces que va absorbint els tícids el polen d'època i entonces és més precisa. Dice, és que ahí traurem la data pràcticament exacta, no? Lo que passa és que en ese moment, jo no sé si us recordeu, que allí està el document, s'estava intentant negociar en tot el tema de fer la convergència valenciana i una de les qüestions indispensables que se ficaren per a poder seguir avant, i de fet se va firmar el document, era paralitzar el Penó. I a Lola le ordenaren que se paralitzara. I això le va costar pràcticament la ruïna. I a premsa, què ocorreix? Clar, n'hi havia que dir algo. Y lo que se va a dir es que no se tenía la clau y no se podía abrir. Y es que la vitrina esa no tiene clau. Se va a abrir per darrere. Per la prensa, si agarreu les hemeroteques, veureu que és que com no n'hi havia clau no se podia obrir. Clar, algo n'hi havia que dir, no? Y a partir de ahí va vindre el problema. Es decir, que tindríem la prova científica, no són les històriques, sinó les científiques, que entonces l'haguem donat al catalaniment tota la línia de flotació. Toma! Perquè encara estan reivindicant-la, el Penó. Yo que estaba buscando documentación y tal sobre el Penó y tal, cual, entonces, els catalanistes, Però Maria Os han tret un nou llibre, revisant el de Pere Mayor, però bueno, que el de Os, i que diu que exactament igual, que la senyora naix en el DNU, que tal qual, bueno, unes barbaritats increïbles. El blog, els altres reivindicant el Penó que siga oficial, que siga un emblema més. És a dir, que mira si l'hagués donat en la línia de flotació. Perquè ells saben que és fals, però clar, diuen sí i tal. Ara ja es comencen a qüestionar el que estan comentant, sobretot els joves que dominen més internet. Si entreu a Antiblavers, veureu que n'hi ha un fòrum i tal i estan parlant sobre el tema de la senyora, no? Entonces ja se comencen a qüestionar les coses, no? Diuen, sí, vosaltres digueu que els blaveros l'han tret en l'època de Franco, o com diu que ha fet el nou llibre en el segle XIX. Sí, bueno, i com és possible que n'hi ha en portugals de 1400 del segle XV que ja esté la senyora? Dice, i això no l'han tret els blaveros, Maria. I això no l'han tret els blaveros, que està en la biblioteca de França o la biblioteca de tal. Sí, que ja es comencen a qüestionar-se coses. Però clar, automàticament li peguen la volta i diuen que és de la ciutat de València, que tal qual, no desxifrant que, per exemple, que jo he ficat el manual del Consell, que queda molt clar i molt demostrat que és per la ciutat Regne de València, és dir, que s'identificava com era la representant de tot el regne. A més, València no era València conforme avui entenem València. València arriba hasta Movere i arriba hasta Llíria, és dir, que era una altra qüestió, era ciutat-estat. És dir, que la qüestió és molt clara.
Lo que pasa es que, claro, tenemos de ingresos. Sí. A mí, no sé si va a ser ironía del pobre, lo de la torre de Bufat. Ali Bufat. Sí. Miren lo de Ali Ben Bufat. Juan va a rendir los armes a rey en va a ser ironía y la torre tendría Ali Bufat només. Ali Bufat. Jo en tots els documents l'he trobat sempre com Ali Bufat. Eso día yo que el que sabía inventar y que había ficat el penó como las maravillas valencianes seguramente obedecía al nom de Bufat, de Ali Bufat, que estaba Bufat. Sí, es que yo tengo unas dudas, porque creo que en el penó pone también una fecha. Año, Año. en castellano, Exacto. con ñ, año, que no existía. La ñ. 1238. Pitat. Año. Y no existía, en aquel temps el año, la ñ no existía. Y els números exactament, els números sagrados según romans. Es decir que, però és que a més és que se sap que està retallat. És que el penó està retallat per dalt. Y entonces, Antonio Atienza, que es un gran investigador, que ho ha estudiat molt bé, como García Moya y como Fermín Juan Tomás Manrique, que va a ser el que va a obrir el camp el que va a sentar totes les bases va a ser Fermín Juan Tomás Manrique, que era un dels iniciadors del grup d'acció, precisament. Ell ja diu que possiblement haguera sigut que podia ser una bandera gremial o inclús que portase blau y el rapenat. Es decir, que dona varias pistes y que per ahí retallaren. Per què? Perquè en ese moment n'hi havia que estar bé en els reis d'Espanya y entonces les barres y tal identificaban al rey de España. Y entonces es decir que, al contrario de lo que defienden los catalanistas hoy en día, que es curioso, pero si es que ya la va a castigar Franco, que yo os he ficat ahí una prueba, ya estaba en el desfile de la Victoria como emblema conquistat. I després això, en el 700 aniversari, van treure el penó, que no van treure la senyera, perquè la senyera era roja. L'únic que sí que va passar en el desfile de la Victòria, i això que sí n'hi ha que comentar, és que va ser la única, que això sí que lo respetaré, que no se va inclinar ante Franco. La única, junto a la española, que no se va a inclinar. Això sí que lo mantingueren. Sí que le reconegueren ese honor. Però estava dins de l'enemic. I de fet, ja dic, en 700 aniversaris tragueren el penó. Perquè resulta que el penó era d'esquerres. I això simbolitzava més la història dels reisos de la corona d'Aragó. Només me quedaste esperant aquí que parlaves de Daroca, perquè si us he quedat que després parlarem de Daroca. No, és que jo vaig intentar anar a Daroca a investigar-lo i que me donasen els documents que tenen allí, si tenen algo. Y me vas a cansar. Me vas a cansar y no ni contestarme. Ya le contestaré. Me vas a tocar hasta el palo de que mamar este Cella de Teruel, que oiga, que soy mañico, que tal igual, que yo es que quiero ver, que es que en Valencia se quieren adueñar de la bandera de Aragón. Y en plan mañico, tal, y digo, a ver si por ahí les tocó el palo de mañico y ni para eso. Hi ha una història que és verídica dels corporals de Daroca. Sí. Que es va produir quizás por l'últim castell que el rei Jaume va conquistar el castell de Clio, que està ahí en el Valle del Chio. Sí. I tot molt bé. Cada 9 de setembre hi ha una... Estaven germanats. Sí. Es que ahí está el Corporals de Vicente.
Nadie organiza, pues, entonces, atacar els porros, el número... Sí que és veritat, i la crònica té replegat, que según la crònica parece ser que el primer batallón que va entrar así, una de los conscientes que va a haber antes de la capitulación, es que los primeros que van a entrar era el tercio de Daroca. ¿Y qué ocurre? Es que a València. Entonces, en ese ímpetu pergueren la seva senyal, la seva bandera. Entonces, el rei en Jaume, això està replegat, és veritat, i en això se va ser ell, per a dir que ells tenen el mèrit. Entonces, això l'ha replegat. El rei en Jaume les dona en agraïment un tesoro. Entonces, ells diuen que és el que estava pensat allí. Pero si te vas a Daroca, y verás que está Crismón, y a un Crismón ahí, pensad que dins de la quadribarra que tenen ells, i ells diuen que no és el Crismón, que és un filets que n'hi ha allí que queden del Penó. Sí que és veritat, ja dic, que el rei en Saúl les dona un. Però aquí tenen el Penó a l'este, perquè no existia. Vale. Entonces ellos diuen que no, que es tal, que es mal y que tal. La cuestión yo he intentado ya ganar allí, investigarlo, hacer los documentos y tal cual, y no está para atrás. Com és que aquests francesos catalans mos han espoliat l'autèntic oficial? I vosaltres aleshores mos ha quedat unes parts del rovellats i allí que s'ha adoptat aquí de la comunitat i quanta tonteria que és. Mos ha quedat nets i no tenim res de la rosa creixovista. Primera, que ten en compte una qüestió, que la desamortització de la Iglesia, ahí va a desaparecer cantidad de documentos y se van a vender a tot l'estranger lo que no está escrito. Es decir, que para que no lo vendiera la Iglesia, se lo expropiara, y lo que va a hacer es vendérselo a particulars, a biblioteques del estranger, y está repartiendo una cantidad de documentació i de béns d'Espanya per tot el món increïble. La orden medieval, sí, creo que es el 56. Anem a deixar-ho així, si voleu ara continuem parlant. Dos cosetes només que m'estaven dient que la televisió ha sigut un èxit, que sense publicitat ni res hi havia més de 50 persones veient la conferència per internet. Jo espero que quan se li doni un poc de publicitat pues, puguem que el Ditxou siga ja tinguem fama internacional i tinguem més audiència inclús que el Corazón, el Corazón està Corazón i tots. Han demanat per internet si voleu fer una salutació a la gent que us està veient per salutació de Culla i de Salut a la Culla. Jo només que dir-vos que heu vist que avui no n'hi ha rifa, no és que mos hagin donat una subvenció de software ni res, ha sigut que quan tenim la loteria de l'UBI queda prou per vendre encara, vos demanem un esforç, una ajudeta per comprar o per ajudar-nos a vendre. Entonces no vos anem a matxacar en la rifa, però sí que per favor a veure si una papereta més cada un i podem arribar a final d'any, que si no arribem. I també m'han dit que vos comente que el dissabte a les 10 en la Casa Andalusia, que està ahí darrere, n'hi ha uns amics del grup que són Celestino Álvarez, Isabel Oliver i José Carreras, que fan el Tenorio, el que vull anar a veure a les 10 en la Casa Andalusia. Ara Culla despedirà la conferència, moltes gràcies a tots i saluda a l'audiència. Para mí es un gran honor que anés a inaugurar un ministre de Comunicació. Crec que és un avanç molt important i s'obre un nou pas a que cada dia pues, para ese tiempo pueda llegar a més gent de més puestos, ¿no? Pero claro, una de las cuestiones que siempre se plantean no es el caso del grupo de acció valencianista, que normalmente sí que ve la gent, ¿no? Sentir les conferències, però normalment la gent ja passa de conferències i sí de casa, cada volta se fem més coses. Entonces, bueno, pues las nuevas técnicas y las nuevas historias estas que van diciendo, que yo ya me vas perder, pues pero los chavos son los que dominen, pues si podemos obrir els ulls a algú que en este moment no els tinga oberts, o d'alguna forma simplement poder estar presents en aquells que han vindre, pues para mí es un honor. De
Entonces jo, de veritat, m'alegro moltíssim i li dono un abraç a tot el món i ja saben on me tenen. I si volen alguna cosa meva o alguna aclaració, si vols donem el meu correu personal o... Sí, a mi no vaig anar. És dir que un abraç a tots i a tots conceptos de sacar. Amic Fallos, que es el ánima mater de esta nueva televisión. Fallos, No, me faltan 3 per publicar. No, però és que ells diuen que tenen el penó, que el penó, la conquesta lo tenen ells. Fa penons ja per escampar. Enhorabona.